Aquest desembre, encenem de nou la flama. Una nova nit per reviure la nostra història. Una nova nit per tornar a emocionar-nos. 3 comandants aeris s'uneixen per pilotar aquesta missió única. Dani BPM, Rubén XXL, Escudero. Andorra Remember Festival, segon aniversari. Dissabte, 13 de desembre del 2025. Prepara't per a un nou viatge cap a la felicitat.